Camp de Bànols assuma els municipis que s'han hagut de reunir en un ple extraordinari per aprovar una modificació d'ordenances. Com ha passat arreu de la comarca, l'augment generalitzat de costos ha obligat el govern municipal a pujar els impostos. Més que res per la incertesa que ens pot representar el de cara al 2023 a l'increment dels preus i sobretot l'afectació del rebut de l'energia elèctrica i el cost afegit a altres subministraments o serveis que aquest ajuntament ha de pagar. No? Sí que és cert que també s'ha comentat el tema de que s'ha presentat un informe de contingència energètica, el qual també es traslladarà, perquè l'hem tingut pràcticament en extremis, es traslladarà al grup municipal per seu estudi la implantació de mesures a curt i a mig termini que també ajudaran una miqueta a la mitigació de l'increment dels costos de l'energia elèctrica. Entre les taxes que augmentaran el pròxim 2023 hi ha la de conservació del cementiri, la tinença de gossos perillosos o la del servei d'escombraries, que presenta l'augment més gran amb un 20% més. A banda d'això, també s'incrementarà l'impost de béns immobles un 13,3%, tot i que s'aplicarà una bonificació del 50% a aquelles persones que instal·lin plaques fotovoltaiques. Aquesta última mesura ha estat aplaudida per Esquerra i ha fet que s'abstingués en la votació. Vam arribar a un acord de bonificar-los el 50% durant 3 anys. Ens alegrem de que arribéssim a un acord comú amb l'equip de govern, però, penosament, no hem pogut aprovar aquestes taxes, evidentment, per suposats increments i situacions. Una de les situacions, l'aspecte social que estem patint, ens agradi o no ens agradi, estem patint un aspecte bastant penós a causa d'increment de costos. No tothom pot sufragiar aquest cost i un augment de taxes en aquests moments veiem que no és el moment idoni com per poder-ho fer. El grup a l'oposició també troba excessiu l'augment de la taxa d'escombraries, una opinió que comparteix la CUP, que en aquest cas ha votat en contra de les noves ordenances municipals. Sobretot amb el tema, que és una cosa que hem dit i s'ha passat per alt absolutament, que és amb el tema de les escombraries als locals buits, perquè des de la CUP ja fa un temps que vam fer una proposta que es va aprovar d'apujar l'IBI en els pisos que estaven buits, i llavors una mica aquesta proposta anava en el mateix camí, no? De dir, bueno, és el que dèiem, no? Jo no generaré més rebuig que l'any passat, però en canvi em repercuteixen a mi, no?, la pujada d'escombraries. Des del partit de l'oposició també apunten que haguessin votat a favor d'altres ordenances si es poguessin presentar de manera individual.